Rodalies de Catalunya és el nucli de ferrocarril de proximitat més gran d'Espanya, amb 500 quilòmetres en servei i 1.000 trens, però és el que té més incidències. Al gener de 2026, el sistema sencer va estar aturat durant dies perquè no es podia garantir la seguretat de la circulació, deixant a 500.000 de viatgers sense possibilitat de transport. En aquest vídeo vull explicar què passa amb Rodalies, quins problemes té i quina és la situació actual, però també parlarem de l'origen de la xarxa i també d'alguns mites sobre Renfe i la xarxa catalana de trens. Avui pugem als Rodalies de Catalunya. Comencem! El mes de gener havia previst un parell de viatges en Rodalies i regionals a Catalunya per poder tenir continguts durant el març del 2026 i el que queda de l'any. Però l'accident ferroviari del 20 de gener a Gelida, que va costar la vida a un jove maquinista en pràctiques, i la suspensió posterior del servei ho va fer impossible. Així que anem per feina. De què parlem quan parlem de Rodalies de Catalunya? Per fer-ho més entenidor, deixaré fora d'aquest vídeo les línies de metro, tramvia, suburbanes i rodalies de ferrocarrils de la Generalitat tant al Vallès com al Llobregat. Rodalies és la xarxa ferroviària de proximitat més gran d'Espanya i una de les més grans d'Europa, amb 462 quilòmetres i 700 metres de vies en ample ibèric, 15 línies de rodalies i 8 de regionals, 4 autoritats de transport metropolità i 2 operadores, Renfe i Ferrocarrils de la Generalitat. L'origen de la xarxa de trens a Catalunya té molt a veure amb l'arribada del tren en si mateixa. La primera línia de tren de la península Ibèrica va ser la Barcelona-Mataró el 1848, impulsat per un grup d'empresaris catalans i de la resta d'Espanya, amb suport de capital i enginyeria anglesa. Vaig fer un vídeo sobre aquesta línia que et recomano que miris un cop hagis acabat amb aquest. Durant el segle XIX van aparèixer moltes petites empreses que s'encarregaven de les licitacions d'obres que sortien del Ministeri de Foment. A poc a poc, aquestes petites companyies o bé es fusionaven i creaven unes de més grans, o les més grans les compraven. I a principis del segle XX, el ferrocarril català era dominat bàsicament per 4 empreses. MZA, Madrid, Zaragoza, Alicante, Compañía Norte, Ferrocarriles de Sarrià o Ferrocarril de Catalunya i Ferrocarriles Catalanes. Norte i MZA eren d'ample ibèric, mentre que la de Sarrià i Ferrocarriles Catalanes eren el que s'anomenava via estreta. La companyia MZA, Madrid, Zaragoza, Alicante, era la més gran d'Espanya i també ho era a Catalunya. El 1898 havia comprat la gran companyia del ferrocarril Tarragona-Barcelona-França, de la que l'enginyer i polític català Eduard Maristany n'era el gerent. L'estructura d'aquesta empresa es va mantenir amb certa independència dintre de la MZA, rebent el nom de Red Catalana de la MZA. Més endavant, Maristany va arribar a director de la MZA fins al 1934 i director honorífic fins a la seva mort al maig de 1941 a Barcelona. Maristany és artífex d'obres com l'Estació de França, la reforma de l'Estació de Portbou o el túnel d'Argentera, motiu pel qual, el 1918, el rei Alfons XIII el va anomenar Marquès de l'Argentera. De fet, l'Estació de França de Barcelona es troba al carrer Marquès de l'Argentera. La companyia Norte, per la seva banda, tenia un servei molt més centralitzat i un enfocament industrial. Norte va crear línies com la Barcelona-Lleida-Saragossa via Sabadell, la connexió francesa via Vic i el Pirineu, així com la via entre Saragossa, Salou i València. I ara anem per un mite. Fa un temps va circular la història de que el general Franco va crear Renfe per acabar amb la independència de la xarxa de trens catalana. Una interpretació molt lliure del concepte de la xarxa catalana de la MZA. La idea de Renfe com a gran companyia estatal i pública de trens és una proposta del 1921 del polític i ministre català d'Alfons XIII, Francesc Cambó. Aquesta no te l'esperaves, És una història que explicaré en un vídeo aquest any. Si no te'l vols perdre, subscriu-te i activa les alertes. Et convido també a que deixis els teus comentaris i preguntes i facis clic a Hype si t'agrada, perquè és la millor manera de recolzar aquest canal sobre el plaer de viatjar en tren. I ara seguim amb les Rodalies.
A partir dels anys 50 del segle XX, la xarxa catalana de Renfe va seguir creixent i es van acabar obres com el soterrament de les vies a Meridiana, la variant i bifurcació de la via de Mataró per Glòries i Sant Martí o l'estació de Sants i la connexió de totes les vies de la ciutat que fins aleshores havien estat desconnectades. El Servei de Rodalies de Barcelona, com a tal, va néixer als anys 80, impulsada per la modernització de la xarxa i el paper de connector ferroviari de Sants. D'aquesta època són els històrics trens de color blau i groc de la sèrie 440 de Renfe i que alguns encara avui circulen. El primer nucli de Rodalies va tenir 4 línies. A principi dels 2000 va passar a 7 línies amb la divisió de la línia 2 en 3. A la dècada de 2010 es va canviar el nom de les línies i es va crear la línia R8, la única que no passa per Barcelona. Més endavant apareixerien les línies dels Rodalies de Girona, Tarragona i Lleida i es duria a terme el traspàs d'algunes línies de Renfe a ferrocarrils de la Generalitat, com la RL1 i RL2 a Lleida, i a finals de 2026 les línies RL3 i RL4 entre Terrassa i Lleida. Què passa amb els problemes de Rodalies? La gent que tenim una edat sabem que els problemes de Rodalies no són nous. El 2007, les obres d'arribada de l'AVE a Sants van causar un caos absolut a la xarxa, que es va resoldre amb el traspàs de la gestió de Rodalies a la Generalitat i l'anunci d'inversions. El traspàs es va notar i es va ordenar la xarxa donant com a resultat la que tenim avui i que per mi és l'exemple de com hauria de ser una xarxa de Rodalies i regionals. Però les inversions en manteniment sempre han anat tard o són suficients perquè en aquest país l'AVE i els soterraments s'han menjat la inversió. Així arribem a l'any 2023, quan arrenquen una sèrie de reformes històriques a Rodalies amb la intenció d'augmentar la capacitat de la xarxa i que es decideixen fer totes a la vegada. El tall de Sant Vicenç de Calders per instal·lar el tercer rail, el desdoblament de la R3, acompanyat d'un molt bon servei alternatiu d'autobús, tot sigui dit, o l'inici del soterrament de vies a Montcada. Però aquestes obres van causar problemes constants i es va sumar a la sensació de que els trens a Catalunya són vells. De fet, alguns estan al límit de la seva vida útil o estan plens de pintades. Els nous trens que s'han d'incorporar al servei de Rodalies al 2026 ja apareixen pintats i semblen ferralla. No ens ho mereixem, sincerament. El 2026 va arrencar amb un accident terrible i es van detectar punts amb amenaces crítiques a la seguretat. Insisteixo, això no ens ho mereixíem. I ara què? Doncs a poc la xarxa de Rodalies de Catalunya avança cap al que sembla una aparença de normalitat, tot i que la normalitat real, que els trens arribin a l'hora i siguin fiables, encara trigarà. A l'horitzó tenim el naixement de la nova societat gestora de Rodalies, l'arribada de nous trens o l'entrada de FGC a la gestió de línies com la de l'aeroport o la de Mataró en els propers anys. I sobre Mataró tenim davant nostre el repte de com protegir la línia davant l'ascens del nivell del mar a causa del canvi climàtic. Però realment què fem amb Rodalies? El primer és que hem de recuperar la confiança del tren, que tornin a circular amb la puntualitat i fiabilitat que ens mereixem, que tinguin horaris lògics i bones freqüències i per fer-ho necessitem, sí o sí, manteniment, no només soterrar. Manteniment. Estem invertint milions en soterrar vies sense millorar la capacitat de la xarxa. Un cop la via està sota terra, és impossible passar de 2 a 4 vies i el mal ja el tenim fet. Soterrem oblidant que la xarxa necessita manteniment i no pas treure vies perquè qui va en cotxe no perdi 30 segons en un pas a nivell. I sobre aquest tema, sobre Rodalies, us recomano un vídeo d'André Márquez, que trobareu a la descripció. Un vídeo molt interessant i una abraçada des d'aquí. I tu què creus que hem de fer amb Rodalies de Catalunya? M'agradaria conèixer la teva opinió i, com sempre, moltes gràcies per veure aquest vídeo. I si t'ha agradat, dóna-li a m'agrada, deixa el teu comentari i hypeja'l. I recorda de subscriure't si no ho has fet ja. I sense més, moltes gràcies i ens veiem en el proper tren.